I vaig, la foto primer l'havia fet amb color, l'havia muntat amb color, però vaig pensar que quedaria més bé en blanc i negre i la vaig fer en blanc i negre. Fum, eh? Molt bé. Molt bé. I és? És aquest. Una noia que fuma. Què és el que hi ha sobre? Què és? Hi ha un llapis on s'està cremant i on es veu que es crema hi ha l'Skyland de Barcelona. Ah, molt bé. Molt bé. I què diu aquí? Què diu? El tabac, una amenaça pel però desenvolupament. Sí, que és el lema d'aquest any. Molt bé. Uh-huh. Molt bé. Doncs perfecte. A veure, vine. Paula. Vine, Paula, a veure. Explica'ns quin és el teu. Aquest és el meu i representa la mà d'una dona gran que fuma, per això està en blanc i negre, i aguanta un cigarret i llavors està el nen que se suposa que no pot créixer perquè li està caient la cera. Molt bé, molt bé. Molt bé, per tant una amenaça pel desenvolupament, eh? Sí. A veure, la Núria. Què és això? Bueno, això és una mica de linear, no? Sí, jo tenia un pilot d'idees, no en tenia cap de fixa, i vaig decidir, bueno, les idees, com que és més mentalment, que si fumes també doncs, el desenvolupament doncs, costa. Després, bueno, tot això són les idees, i la noia doncs, no la vaig dibuixar amb roba perquè era com el desenvolupament pues, humanitari, o sigui, de la humanitat. I el món també que cau per al paquet de tabac que s'està exprimint i tot el que són les idees i tot el bo doncs, acaba sent res. Molt bé. Qui té? Felicito, eh? Bueno, i la Jana? També és una mica com la idea de la Paula, que, bueno, que com que el tabac, bueno, com que la caixa de tabac pesa molt, sí, doncs fa que la persona no pugui créixer. I representa com, bueno, em vaig inspirar com en Bansky, vaig sí, intentar fer com un grafiti. Molt bé. Molt bé. Molt bé. I això què és, una noia? Un... Bueno, sí, una noia. Una noia que aguanta això, molt bé. Molt bé, escolta'm. Doncs a més de saber dibuixar, veig que sabeu transmetre idees i fixar idees amb dibuixos. Molt bé, doncs escolteu-me, felicitats a vosaltres, felicitats als vostres professors, felicitats als centres, i és un d'aquells actes als quals hauríem d'esperar que d'aquí a uns anys...